és una secció que ens agrada moltíssim, que és un recorregut pels nostres barris. Som barri, anem avui a Sant Antoni. Fa molts anys, l'entrada a la ciutat de València per les Torres de Serrans era també un ritual. De ben és sabut que quedar-se a la Lluna de València era arribar tard, quedar-se empanat, i això volia dir que una vegada ja s'havien tancat les portes de la ciutat no podia entrar ningú fins al dia següent. La gent que venia de Sagunt, del Camp de Morvedre, de Castelló, de Catalunya i d'Aragó, que entraven pels camins que coneguem avui com l'Avinguda Constitució, el Camí de Montcada o el carrer Sagunt, era gent que feien molts quilòmetres amb moltes penúries i ja fa més de 700 anys que hi havia un lloc de repòs abans d'entrar a la ciutat. Parlem d'una olivera i un pou, un bon lloc de descans que va ser durant segles el pou amb una campaneta, i ahir, en aquest punt, comença la llegenda del barri de Sant Antoni, dels animals, Sant Antoni del Porquet, per la tradició que es va fer de posar una branqueta de l'olivera als animals per a donar-li sort. D'ahir la parròquia. Si algú no pot parlar bé o no té la llengua prou neta, Sant Antoni té un remei, beure l'aigua de la campaneta. D'ahir tota una història i tot un barri. I arriba el 17 de gener i s'ompli el barri de Sant Antoni de cavalls, de pardals, de gossos, de gats, de porcs, d'animals de granja i d'animals de companyia. Des de 1953, la Companyia de Sant Antoni organitza aquesta peculiar benedicció col·lectiva d'animals que s'ha fet tan popular. Cal dir que la de Sant Antoni no és l'única parròquia del barri, també està la de Sant Lázaro, amb la parròquia més menuda i renovada. La religió al barri de Sant Antoni no acaba ahir, perquè per tota la ciutat és ben sabut que en el cantó entre l'Avinguda Primador Reig i el carrer Sagunt està una de les escoles religioses més importants de la ciutat de València, tant en extensió com en quantitat d'alumnat. Estem parlant, clar, dels salesians de Sant Juan Bosco, que també innoven en educació. Recentment han posat en marxa un escape room matemàtic, que combina este popular joc amb les matemàtiques del batxiller científic. La innovació ve de lluny en salesianos i molts recordem els populars teatres en anglès. I a pocs metres trobem una escola molt esportiva, Luz Casanova, i com no, citar una tercera escola al barri, per fi ampliada, com és l'escola Max Aup, sempre cridanera amb les pintades als murs i activa al seu interior. Però Sant Antoni, a banda de ser camins per a entrar a València i escoles, també, sense dubte, ha sigut un barri de fàbriques. El que fou l'antiga carretera de Barcelona va ser un lloc primer d'artesans i poc després d'indústries, com la de hilos i trenzados de Yute, o també la desgraciada indústria Bombas Ideal, que a 1910, poc després de la seva inauguració, la fàbrica, amb 40 treballadors de les vàlvules de vapor a dins, es va enfonsar, matant a molts treballadors. Com estem parlant del barri de Sant Antoni de València i d'indústria, parlem d'Agustí Trigo. Segurament no conegués esta persona. Bé, va ser alcalde de València l'any 1931, va ser un redactor del primer esborrany d'Estatut valencià, va ser un científic reconegut, però sobretot és famós per inventar i crear la fàbrica al barri de Sant Antoni de Trinaranjus. Per cert, a l'inici, Trinaranjus, aquesta beguda que comença al barri de Sant Antoni, es deia orangina. En este repàs del barri de Sant Antoni, molt històric, no podia faltar Maximilià Tous, amb escultura i avinguda inclosa, l'escriptor de la lletra de l'himne per a l'exposició regional, que és avui himne oficial de la Comunitat Valenciana, que és el famós escrit a Madrid i musicat pel mestre Serrano. Ahir també es fa l'homenatge cada any. I tota aquesta història li contrasta un barri amb finques noves però amb cara desgastada. Un barri en obres, amb molts baixos comercials buits, amb oficines del govern d'Espanya per a immigrants amb cartells inintel·ligibles, amb carrers passejats com el carrer Bilbao i tendes com la pescateria La Barca o la tenda de menjars italians La Abuela Abuela, fan que el barri de Sant Antoni, un barri d'antics camins, un barri de grans avingudes, entre l'Avinguda Constitució, Primador Reig, el carrer Sagunt o les vies del tramvia, siga un barri que ens recorde que València també és avui un lloc de pas per a molta gent i a més, en el cas de la barriada de Sant Antoni, al districte de Saidia, 10.000 persones han decidit quedar-se i plenar-lo de vida cada dia. Mira el paisatge, el iaio a la plaça, pengen les llums i les flors del balcó.